La cooperativa El Segrià celebra una assemblea. Avui toca elegir el logotip. Per fer-ho, la Junta presenta les diferents propostes. Qui està a favor d'aquest logo? I ho sotmeten a votació. L'activitat forma part d'un programa d'emprenedors que ha permès als alumnes de l'escola El Segrià de Llívia posar-se a la pell dels socis d'una cooperativa. Prendre decisions per tu mateix en, en grup, ajudar-nos entre nosaltres comprendre com van les empreses també, ajudar-nos en equip... I aprendre. L'alumnat mm, dona molt de sí, quan ell pensa, ell decideix, ell crea... Fomentar l'emprenedoria entre els alumnes de tots els centres educatius de les comarques de Lleida és l'objectiu de l'Escola d'Emprenedors, que posen en marxa aquest mateix curs Ensenyament i Global Lleida. Presentem un programa ben estructurat, amb una oferta diversa des de fer formació als docents, des de creació de fires, participació en premis... Parlem de valors, de capacitats, d'actituds. És important perquè ens ajudarà el dia de demà eh, doncs a tirar endavant el nostre projecte empresarial o el nostre projecte de vida, sigui dins d'una mateixa empresa, o sigui contribuint a la societat. Els alumnes que participin en alguna de les 24 activitats que s'ofereixin podran, per exemple, dissenyar els seus productes.